obrim una tribuna on experts, aficionats i periodistes del Nàstic analitzaran l'actualitat del club tarragoní. Feia molt temps que el Nàstic no era líder d'hivern de la competició i realment això és superimportant. No passava des que Vicente Moreno entrenava el Nàstic, és a dir, fa més de 6 anys. Realment, el Nàstic no només ha aconseguit tornar a ser líder d'hivern, sinó que, a més, ha aconseguit que els aficionats ens tornem a sentir aficionats d'un equip guanyador. I creieu-me que després de tant temps patint i gairebé plorant amb el Nàstic, és molt important per aquesta afició que no pot anar al camp que el seu equip sigui un equip guanyador.